Avui divendres, dia 19 d'octubre, continua el cicle de cinema europeu a Valldoreix amb el film Salvador, dirigit pel català Manuel Huerga. Des d'octubre fins a juny tindrà lloc a la nau de cultura de Valldoreix, a 2:15 del vespre, dos cicles de cinema, un d'europeu i un d'entitats, entre els quals destaca pel·lícules com Amar peligrosamente o Largo domingo de noviazgo. Josep Casadellà, regidor de Serveis Personals de Valldoreix. Hola, bona tarda. Bona tarda. Quins són els objectius del cicle de cinema d'entitats i europeu organitzat per l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix? Doncs, en primer lloc, fer que la participació ciutadana sigui un èxit, reeixeixi, es consolidi. Llavors tenim un Consell d'Entitats Culturals i Veïnals de Valldoreix, que és el que programa la part de cinefòrum d'aquest cicle. La resta també és en participació ciutadana, perquè d'alguna manera tenim una mena de Consell d'Experts que actualment se reuneixen conjuntament, que són els que programen el cinema europeu. I quin criteri han seguit per escollir les pel·lícules que formen part d'aquest cicle de cinema europeu i d'entitats més endavant? Pel que fa al cinema europeu, el criteri és joies de la corona, diríem, no? Joies de la història del cinema que són inoblidables i que ens plau molt de tornar-les a portar aquí, no? Perquè crec que el cinema europeu és un dels millors cinemes que hi ha al món. Llavors, hi ha tanta campanya de propaganda en favor del cinema americà que és una autèntica pena, no? I penso doncs, que nosaltres fem una decisió clara a favor del cinema europeu, no? Llavors doncs, tenim molts elements de qualitat amb el cinema europeu. Per altra banda, pel que fa al cinema d'entitats, prima, diríem, el valor de la polèmica, el valor del debat, de la reflexió col·lectiva, perquè són les entitats les que proposen les seves pròpies pel·lícules. Així és que doncs, sempre ho fan amb criteris d'aquesta índole. Queremos cambiarlo todo. Acabar con el viejo mundo y construir una sociedad sin clases. Porque sabemos que solo con palabras no se consigue nada. El problema es que el dinero está en los bancos. Es nuestro mejor momento. Hasta ahora todo nos ha salido bien. ¿Conoce usted a Salvador Puig? Ya saben quiénes somos. Van a por nosotros. Pero todos tenemos claro que no nos dejaremos coger. Hay un policía muerto. Hablaremos con la iglesia, con los partidos, con los sindicatos. Tienen un cabeza de turco, ya lo tienen. No esperes nada bueno. Y a mí, pena de muerte, ¿no? Sí. Quiero salir con vida. ¿Me has oído? Se lo han cargado al Carrero Blanco. Esa bomba también me ha matado a mí. No se puede ir por el mundo matando a la gente. Eso dígaselo a Franco. Que mientras hay vida hay esperanza.